I el passat dissabte, per la vesprada, vam tornar a escala a Castelló, amb tota la seva flota al complet. Així ho vam poder comprovar al mateix port de la capital de la Plana, que està celebrant els seus 150 anys. En el moll de costa va estar també una passada, els vaixells amb l'event, l'últim que va arribar al Galeón Andalucía, i a més també repliques del segle XVII. Així es va poder visitar des de primera hora el vaixell, l'armada, el Borán, una embarcació salvament marítim, i dos grans vaixells d'època, el Santa Eulàlia i el Santa Maria Manuela, barco portuguès. Així mateix, déu-n'hi-do la gentada d'arreu de la província de Castelló que es donava cita en el moll de costa del port castellonenc. Una programació d'escala Castelló que reserva espai per a events divulgatius i culturals. Així mateix, fent honor a l'espírit mariner de la gent del Grau. Massiva assistència que està tenint escala Castelló que avui, dilluns de Sant Vicent, a últimes hores, tancarà esta gran marineria que una vegada més ha acollit la capital de la Plana en plena vora mar. Així mateix, hem de dir que en la nostra estada, gairebé sobre les 8:30 de la vesprada, vam poder enregistrar imatges de les famoses Joan de Set, que s'han convertit en l'exhibició més esperada d'escala Castelló. Muntats en les seues barques, els participants lluitaven per no caure en l'aigua armats amb una llança per espentejar i un escut de fusta per intentar protegir-se. El que primer cau a la mar, perd. És una tradició molt arraigada a Set, ciutat agermanada amb Castelló. Com és tradicional, abans de començar la batalla nàutica, els participants van realitzar una desfilada. La col·laboració entre la capital de la Plana i la ciutat francesa per celebrar conjuntament les seues escales ha fet possible traure i portar a la vegada des de França este event a la mateixa ciutat de Castelló amb una guerra de l'aigua que no ens van voler perdre. Está bañado. Ya guapo. A ver, la voy a explorar.